Hola, molt bones. Tornem a estar aquí, a Del Paisatge a la taula, i avui acabem sèrie de programes amb la carnisseria de casa, la carnisseria Plana Gomà, com a protagonista del programa. I ho fem acabant aquesta sèrie de propostes nadalenques que us hem fet des d'aquestes últimes setmanes. Ho fem amb un pastisset de carn, un pastisset de carn que us hem fet a l'estil Wellington. Bé, doncs, com us deia, acabem amb un plat de festa major. Fem el filet Wellington, que ja portem una sèrie d'anys que us anem proposant per festes i per tot l'any, però ens l'hem portat una miqueta cap a casa i fem aquest pastisset de carn, val? Un pastisset de carn que és carn picada, amanida i tot, amb un cor de fetge d'ànec, val? I embolicat, com si fos un Wellington. Aquí el teniu. Val? Porta les seves capes de pernil, la seva d'oxel amb ceba i xampinyons, la carn i tot, i acabat amb pasta de full. Ja veieu que té una presència genial. Nosaltres el servim així, només, ja us expliquem, 45 minuts de forn a 190 graus. Res més. Farem un acompanyament. Aquí tenim un fondo fosc, val? Que el fondo fosc no és res més que els ossos de vedella rostits, amb verdures i tot, moltes hores de cocció, l'hem colat, n'hem agafat una part i l'hem començat a reduir, perquè ens interessa que tingui textura de salsa, val? Estem reduint-lo perquè tingui textura de salsa. Ara el tornarem a posar una estoneta més al foc perquè agafi una miqueta més de temperatura i el deixem aquí. I l'acompanyarem, res, amb uns espàrrecs saltejats amb pernil salat, perquè així juguem que part del que hi ha dintre ho trobem a l'acompanyament de fora. Doncs el que us deia, què hem de fer? Tenim el pastisset, val? Hem agafat ou batut perquè el pintarem amb ou per posar-lo al forn, perquè així ens farà aquest color més torradet. Però ja sabeu que a casa ens agrada fer les coses una miqueta especial, i amb aquest ou hi posem una miqueta de salsa de soja. Què aconseguim amb això? A part que tenim un color una miqueta diferent, la potència de gust que li dona aquest rebossat, de veritat que és molt i molt xulo. Estem a la tele i sempre ens deixem coses. Avui ens hem deixat el pinzell per pintar. Farem una miqueta així per sobre, pintat. L'ideal és pintar-ho amb el pinzell i així, que agafaríem totes les parts aquestes, però bueno, posem aquí el plat, el banyem una miqueta, val? I tenim la plata del forn amb una miqueta de mantega i traiem el pastisset. Ups, perfecte. Molt bé. El posem aquí al plat. I res, el que us he dit, 45 minuts, 145 minuts, 190 graus i ens en oblidem, val? El tenim aquí i mentrestant tenim el fondo fosc que se'ns està reduint, val? Veieu que ja comença a tenir la textura de salsa, que és el que ens interessa, aquesta textura. Li falta un puntet i ens queda els espàrrecs per acompanyar. Doncs res, amb una paella, amb una miqueta d'oli, agafarem la punta d'espàrrecs, quan tinguem l'oli ben calent, els saltejarem, els espàrrecs, els hem fet una miqueta més macos, els hem polit, les puntes només tallades aquí, per acompanyar aquest plat. Ara, com sempre ens passa aquí, l'oli no ens acaba de funcionar del tot calent. Vinga, posem, que comencin a agafar una miqueta de temperatura, posem una miqueta més d'oli, i els donem aquest toc de cocció que serà l'acompanyament del pastisset. Anem controlant el fondo, que no se'ns quedi enganxat, que no se'ns quedi molt i molt reduït, val? Perquè si amb els fondos sempre ens passa, no? Aquí els fondos, recordeu, no hi posem mai sal, ni posem res, val? Perquè com que reduïm, si poséssim sal, hi posem espècies i tot, però no hi posem sal. Perquè si poséssim sal, si reduïm, se'ns concentra el percentatge de sal i després seria molt salat. És a dir, quan tenim la textura desitjada, ara, per exemple, tenim la textura que ens agrada, doncs posem la sal, li donem dues voltetes més i veieu, eh? No sé si ara es podrà veure ben bé per la tele, però ens interessa això, aquesta textura, veieu? Que la caiguda té una caiguda no molt líquida, doncs és la textura que ens interessa. El reservem ja i el guardem per quan tinguem el pastisset fet. Mentrestant, els espàrrecs els estem donant aquest cop de calor i quan ja els tenim una miqueta a punt, els donem la volta, els girem,
així, tots una miqueta. Ups, val. Posarem una miqueta més la potència. I hi posarem pernil salat tallat a daus. Aquest pernil salat. Val. Li donarem un parell de voltetes, deixarem que es cogui, acabarem de reduir del tot la reducció i res. En un momentet tornem aquí, us passem la llista de la compra i ja tindrem el pastisset llest a punt de provar-lo. Fins a la pròxima. Bé, doncs, tornem a estar aquí després de passar-vos la llista de la compra i ja tenim quasi tot fet. El pastisset ja l'hem tingut aquests 45-50 minuts a 190 graus al forn. Anem a retirar-lo. Perfecte. En compte. El traiem aquí. La plata aquí. Ja veieu, com ha quedat. Crescut les puntes aquestes. És una peça superxula. Val? I anirem per finalitzar el plat. Veiem que és molt gros per una persona, per això que és per dues persones, el partim. I el que us dèiem, veieu al mig, quan l'obrim, tenim el fetge, tenim les diferents capes, ja veieu, ha quedat perfecte. Bé, doncs, ens queda al final. Posem les puntes d'espàrrecs. Per donar-li així un toc de frescor i un toc verd al plat. Posem les puntes d'espàrrecs. Posarem una miqueta del pernil salat que hem saltejat amb les puntes. Val? Aquí agafarem una miqueta de la salsa de cocció. Posem aquí, juntament, perquè així ens donarà aquesta untuositat que volem, aquest suc que moltes vegades, quan mengem un pastisset d'aquests, ens falta aquest punt de... aquest punt d'untuositat que ens donarà més joc, val? Per això que donem aquest punt de líquid que no ens quedarà tan i tan sec. I res, ja us presentem això, el que deia, les diferents capes, el foie, la carn picada, la ceba, el pernil salat i la pasta de full. Doncs res, moltes gràcies. Acabem aquesta sèrie de propostes de la carnisseria de casa, la carnisseria Plana Gomà, i esperem que us hagin agradat i que us atreviu a provar-les i ja veureu que val molt la pena. Merci i que vagi molt bé. Moltes gràcies.